Què tal? Benvinguts a l'entrevista. El delegat del Govern de la Generalitat de les Terres de l'Ebre, Xavier Pallarès, i el gerent de Ports de la Generalitat, Joan Pere Gómez Comes, van presentar la setmana passada el Pla d'Inversions 2019-2022 de la zona portuària sud, que inclou els ports ebrencs i el port de Cambrils a la comarca del Baix Camp. Suposarà una inversió pública de 10,7 milions d'euros, 9 milions i mig només als ports ebrencs, a executar en 4 anys. Per la seva part, el sector privat preveu també invertir gairebé 34 milions d'euros en actuacions que donaran prioritat al sector nàutic i al sector industrial i tècnic. L'activitat realitzada en els ports competència de la Generalitat a tot l'any 2017, per posar un recordatori, va generar un impacte econòmic de 1.164 milions de facturació, el que es diu aviat, i va donar feina a més de 10.000 treballadors. Benvinguts avui a l'entrevista. El nostre convidat, Joan Pere Gómez, és el gerent de Ports de la Generalitat de Catalunya. Joan Pere Gómez, gerent de Ports de la Generalitat, benvingut a l'entrevista. Hola, moltes gràcies. Aquests 9 milions i mig d'inversió que preveu aquest pla fins a l'any 2022, quins són els objectius, quines són les prioritats d'aquestes inversions als ports ebrencs en general? Després ja entrarem en els detalls. El tema és que fins l'antic pla d'inversions que vam fer, que s'acabava en guany, el que vam fer va ser invertir molt en el que era el tema integració port-ciutat, com es pot veure ara mateix amb obres que ara estem executant o estem a punt d'inaugurar, com ha pogut ser el passeig marítim de l'Ampolla, el passeig marítim de la platja de l'Alguer a l'Ametlla de Mar, l'actual inversió que estem fent també ara a la Ràpita amb el passeig marítim, que l'allarguem fins al moll pesquer, i per tant estem invertint molt en el tema integració port-ciutat. Però també ens hem donat compte que una cosa bàsica, tots els ports, el tema de la ciutat portuària. Havíem d'invertir més amb l'obra portuària pròpiament dita, que és molt més cara, perquè quan tu entres a fer una obra dintre de l'aigua, tot se multiplica per 10 els preus, però hem cregut convenient que el més important era la ciutat portuària, i per això aquest nou pla d'inversions invertirem molt en aquests programes, que serà tot el tema de reforçament dels dics, les esculleres, allargaments, per tant anem a reforçar molt tot el tema de ciutat portuària. Abric i defensa. Catalunya és un país costaner, evidentment, litoral, i per tant els ports es multipliquen des de les cases d'Alcanar fins a Colera. En tot cas, dins de tota aquesta inversió general que ha anunciat Ports en aquest pla 2019-2022, quin és el pes específic dins del global d'inversions que té la inversió que es farà aquí als ports de les Terres de l'Ebre? Si hem d'entendre que, mireu, som 789 quilòmetres de costa, dels quals els ports, diríem, que hi ha a Catalunya 45 més dos que dic jo, no? Són 47 ports, dels quals 45, més dos que els dos que sempre refereixo, és Tarragona i Barcelona, que avui per avui encara són de l'Estat, que jo que és un puerto d'interès general, no? D'aquests 45, n'hi ha uns quants que són els de gestió directa, que són els que portem l'empresa pública, de la qual ara jo tinc el plaer de poder ser el seu director gerent, no? I d'aquests, 11 instal·lacions portuàries estan a les Terres de l'Ebre, que serien 7 ports i les 4 embarcadors, l'embarcador de Deltebre, Amposta, Sant Jaume i Tortosa. Dit això, d'aquests 7 ports, dins de la portuària sud també podrem incloure Cambrils. Però si traiem Cambrils, la inversió directa que farem als ports de les Terres de l'Ebre l'estem valorant amb 9,5 milions d'euros. 9,5 milions d'euros directe a tots els ports ebrencs. Si això ho fiquem en percentatges, podríem dir que el 38% de totes les inversions que es faran a tots els ports de Catalunya, de gestió directa, el 38% van dirigits al port de les Terres de l'Ebre. I per fer una comparativa, que això queda malament, però si em permets que estigui aquí a casa, m'agradaria dir, el 39% són els ports de la Costa Brava, els ports de la Costa Gironina. A la Costa Gironina, els ports de la Costa Brava, 39%, els ports només de les Terres de l'Ebre, el 38%. Per tant, l'equilibri territorial, en aquest cas, podem dir que és una realitat, no són paraules, com es pot demostrar els 9,5 milions d'euros directes que aniran a tots els ports de les Terres de l'Ebre. Aquests 9,5 milions d'euros que invertiran vostès, vostès diuen que també arrossegaran una important inversió privada. Així és.
Una de les fórmules d'èxit que està tenint ara avui en dia la política que fem des de l'empresa pública de Ports Generalitat és la col·laboració público-privada. Després, quan féssim el detall, ho explicarem en algun cas específic. Però totes les obres que nosaltres fem ha d'anar també acompanyada d'una obra privada. Per què? Perquè és que tot el que genera de les tasses i dels cànons d'activitat de la gent que està operant als Ports Generalitat i que paguen a l'empresa pública Ports Generalitat, tot, exclusivament tot, retorna al sector. Vol dir que des dels pressupostos nostres ni un cèntim d'euro ve dels pressupostos generals. Res. Tot és el que els mateixos ports generen. Per això, tots els beneficis que traiem, més del 50% dels beneficis que hem tret a Ports Generalitat de Catalunya, van tots a inversió directa. I per això, aquests 30 milions d'euros que invertirem a tots els ports de Catalunya gràcies a la bona gestió que s'ha fet directa amb els diferents ports. I la gent per què està tranquil·la? Perquè sap que tota aquella inversió, totes aquelles coses que van pagant que paguen a ports, saben que acaba retornant als seus propis ports. Per això avui podem dir que tenim un dels sistemes portuaris més punters i més ben conservats i mantinguts de tot el, i si em permets, no ja de l'estat espanyol, sinó del món. Per què? Pues perquè això ens permet que a l'autofinançar-nos i a poder-nos autogestionar nosaltres sols, podem tot allò que nosaltres anem generant o podem invertir tot. A nosaltres no ens afecta la crisi. Per exemple, en alguns moments que potser a la política de gent de Catalunya han tingut que haver unes certes retallades en alguns sectors. Per què no? Com que nosaltres no depenem dels pressupostos generals, tot allò que nosaltres generem ho podem invertir els ports i per això avui en dia podem fer aquestes inversions de, com explicàvem ara, aquí les Terres de l'Ebre, tan important, de 9,5 milions d'euros, doncs perquè realment el sector és el que ho ha generat. El que fem és, amb una bona gestió, reinvertir-ho tot cap als ports. Quin tipus d'economia es genera al voltant dels ports ebrencs? Home, l'economia que generem és múltiple. Hem de pensar que cada port, cada dia, els ports de la Generalitat de Catalunya, els ports que tenim avui a Catalunya, generen 3,2 milions d'euros, més de 10.000 llocs de treball. I és múltiple, des de les empreses, des de la gent que hi ha mercants, creuers, tot el tema dels esports nàutics, la pesca, la infinitat de coses. Vull dir que realment els ports són motors econòmics. Moltes vegades, a vegades sempre explico, no? Tu te'n vas, per exemple, a la Ràpita o a la Metlla de Mar, per dir dos pobles aquí importants de les Terres de l'Ebre, i dones compte que l'empresa número 1 en diferència és el port, el que genera. El que passa és que, evidentment, no hi ha una sola empresa. Són múltiples empreses de petits empresaris, però que si ho agafes amb el seu conjunt, és l'empresa número 1 d'aquestes poblacions. Molt més importants per nosaltres, per una població com la Metlla de Mar, com pot ser la Ràpita, molt més important el que genera el port que el que podria ser Martorell, el que genera l'empresa SEAT. Abans d'aquest període 2019-2022, l'anterior pla ja ens comentava que una de les prioritats havia estat el fet d'aquesta transició port-poble, no? Mm. És a dir, en aquest pla, quines van ser les principals prioritats en el pla anterior, en aquest que s'ha iniciat aquest 2019? En l'anterior pla ens vam donar compte que teníem un dèficit, que molts ports vivien d'esquenes a la ciutadania, vivien d'esquenes a la seva població, i vam creure convenient que això havíem de cosir-ho, havíem de potenciar la integració entre el que és la vida d'un port i el que era la vida del municipi. Per què? Perquè cada vegada més ens hem donat compte que molts d'aquests ports també van directament lligats a l'economia també del turisme i per tant havíem d'invertir en aquesta integració. Això, com t'explicava abans, ho han fet en què? Pues ho han fet amb les inversions que han fet ara els passeigs marítims de l'Ampolla, els dos passeigs marítims de la Metlla de Mar, el que estem invertint també ara a la Ràpita, el nou pla especial que farem a Deltebre, el que estem fent a Cases d'Alcanar. Però també, evidentment, una vegada has fet aquesta integració, ens hem donat compte que al final el més important d'un moll és que el moll hagués ciutat portuària. I si veiem que hi havia una sèrie de dics que els havíem de reforçar, hem cregut convenient de sobretot incidir en això, en aquest capítol 1, que és aquest capítol que et comento ara, que és el tema de la ciutat portuària. Per això, quan, si després tenim temps i expliquem les diferents inversions, veurem com un somni, com podia ser pel tema de la gent de les cases d'Alcanar, que els pescadors, amb la cofradia, que ja hem reunit un parell, més de tres vegades amb ells, i sempre ens han dit la demanda de la seva, del problema quan tenien els llevant que els hi entra directament, doncs havíem de veure com podíem solventar aquest tema. I això només es pot fer com? Només es pot fer fent inversions, invertir en infraestructura, i això és el que hem de fer. Precisament, quedem-nos a la zona més al sud del territori,
perquè l'última, si comencem pel sud, quines són les inversions concretes que s'han de fer al port de les Cases d'Alcanar? El port de Cases d'Alcanar, com t'explicava, és un port que la seva orientació està al revés de tots els ports de Catalunya. O sigui, la bocana del moll està orientada cap al nord-est. Quan tots els ports, tu vas als ports i veus que tots els ports estan orientats cap al sud. I això que ocasiona que quan tenim els temporals de llevant, realment el port del Cases d'Alcanar no és un port segur. Ja va passar ara fa 2 anys que vam tenir que comunicar-los que s'anessin tots a atracar a la Ràpita perquè no els hi podíem assegurar la seva seguretat si es quedaven a les cases. I això, clar, és difícil arreglar-ho. Per què? Perquè hauries de canviar la bocana i ara encarada cap al nord-est, l'hauries d'encarar cap al sud. Això vol dir que hauries de fer tot un dic que hauria de fer i creuar-lo tot. Estem parlant d'inversió de 15 milions d'euros, aproximadament. Estem parlant aproximat. Però, clar, pensem que a les Cases d'Alcanar tenim només 3 barques de ras i 10 petites embarcacions d'arts menors. Només 3 barques de ras i 10 minudetes d'arts menors. I el Club Nàutic estem parlant de 140 punts d'amarradors que només s'omplin a l'estiu. Per tant, estem parlant d'un port molt petit. Però què han fet? Hem cregut amb este moll, seguim cregant amb este moll i per això hem pressupostat i tenim una partida pressupostària de 2 milions d'euros i el que estem fent ara és estem en fase d'estudi per a veure quines són les millors solucions amb l'actual situació de la bocana que està encarada cap al nord-est, que és la que podem fer per intentar que l'ultrapassament, com us diuen els temporals de llevant, sigui el mínim possible. Vull deixar molt clar, ho dic perquè a mi m'agradaria ara dir que està arreglat al 100%, que mai deixarem, quan arriben aquests temporals de llevant tan forts, mai deixarem que sigui un port que dintre sigui una bassa d'oli, però sí que subsanarem molt, molt del que ara està passant, que l'ultrapassament i com us entrava tot el temporal dintre del port feia que les barques havien de marxar. Creiem, i estem en aquesta fase d'estudi, estem mirant quines són les opcions. Ara, si em permets, aquí no puc dir-ho, perquè prèviament volem parlar amb la cofradia, volem parlar amb el Club Nàutic i també amb l'Ajuntament per oferir-los quins són els plantejaments que fem i després farem la millor solució dintre del possible. Per tant, no repetir, un port tan petit com el Cases d'Alcanar, ja tinc reservada una partida de 2 milions d'euros per poder fer aquesta inversió. Anem una mica més cap al nord, anirem pujant per la costa i mos aturem al port comercial d'Alcanar. En l'última ocasió que vostè va estar aquí ja va comentar la possibilitat de fer-hi alguna actuació que millorés les prestacions d'aquest port. Sí, hem d'entendre que el port industrial d'Alcanar, correntment dit port de Cemex, però m'ha de dir el port industrial d'Alcanar perquè la titularitat és de la Generalitat de Catalunya i la concessió és seva, però gràcies a fa ara pocs anys que vam poder fer aquest conveni, sabeu que fa poc temps volien tancar l'empresa Cemex i volia tancar perquè resulta que només teníem un calat de 9 metres i amb un calat només de 9 metres només podíem entrar vaixells que podien exportar el ciment al mercat només estatal. I realment, per ser competitius, l'empresa CEMEX ens va demanar que necessitaven exportar internacionalment. Però per exportar internacionalment necessitaven que tinguessin barcos més grans. Això volia dir un calat de 12 metres. I com que aquest calat de 12 metres no el teníem i l'empresa CEMEX no podia fer una inversió de 3 milions d'euros per fer el dragatge, què vam fer? Amb un conveni amb Port Generalitat, nosaltres vam fer el dragatge del port, de 3 milions d'euros, amb un conveni que ells a 10 anys vista ens anirien tornant any rere any, i amb això vam aconseguir el què? Primer, tindre el dragat i poder tenir un calat de 12 metres. L'empresa Cemex avui no s'ha tancat i per tant hem pogut conservar els llocs de treball al port industrial d'Alcanar, la zona molt important. En un moment, que també recordeu, havia la crisi del moble i estava tothom al Montsià, estàvem en una certa depressió econòmica, per tant vam poder aguantar tots aquests llocs de treball. I a més una cosa molt important, que el moll número 2 va deixar de ser amb exclusiva concessió de Cemex. També ara ho pot utilitzar qualsevol altre operador que vulgui vindre. Per què explico això? Perquè nosaltres hem pogut tenir una partida pressupostària de quasi 1 milió d'euros per fer una gran nau, perquè si ens ve una inversió exterior, invertir al port industrial d'Alcanar. Així, d'esta forma, des de port tenim aquesta partida pressupostària quasi 1 milió d'euros, exactament 900.000 euros, per poder fer una gran nau i que si hi ha un privat que vol invertir, pugui invertir i així poguéssim tindre encara més moviment al port industrial d'Alcanar i poguéssim crear encara més riquesa.
Anem al port de Sant Carles de la Ràpita. Quin tipus d'inversió s'hi farà? Per què s'emporta una part important d'este pastís, doncs? Primer, perquè el port de la Ràpita és el port més important del sud. I el port més important de Catalunya, com parlem a nivell dels pescadors. Penseu que el preu, el que seria la venda de peix en llotja, 13 milions d'euros, avui la Ràpita és el número 1 a tot Catalunya. Només superat amb quilos per Vilanova, però a Vilanova és degut a que també tenen molt de peix blau perquè els ports del costat va molta gent a vendre al port de Vilanova. Però el que diríem en venda de peix en llotja, 13 milions d'euros, el número 1 és la Ràpita. Per tant, és el port referència que tenim a les Terres de l'Ebre. I per tant, també tenim una gran sort, que al ser un port molt gran, tenim allí una zona comercial i també podem tenir una zona industrial. I per què et dic això? Perquè este mes de 1.300.000 euros que anem a invertir a la Ràpita aniran destinats amb tres potes. Si em permeteu, el tema de la integració abans ja t'ho he explicat, que estem invertint ara en dos passejos marítims, molt important, però ara anem a fer un pas endavant. Anem a invertir en el que seria l'IMSD, investigació més desenvolupament. Hem de fer un pas endavant i intentar que el port de la Ràpita no només sigui un port de pescadors, que també ho serà. I què anem a fer? Doncs tot el que seria el moll comercial s'ha de convertir també en un moll de construcció naval. I hem fet un primer pas. Les drassanes ara a Nicolau, passarà a formar, ara ja està, gràcies al conveni i gràcies a la bona gestió que ha fet de Sant Nicolau, però també a la bona gestió que han fet des de Ports, avui dia de Sant Nicolau, que sabeu que per desgràcia va tenir l'incendi que va tindre, avui dia estan ubicats en una nau que tenim dintre del moll comercial. També tenim una empresa de submarinistes, Delta Sub. Però tot això per què ho dic? Perquè amb Eurocat, que és un centre tecnològic especialitzat en matèria de fibra, en tot això va relacionat amb tot el que sigui la construcció naval. I hem de fer això, hem de fer un pas endavant, hem d'invertir en desenvolupament i podem convertir aquest moll comercial en un gran moll que sigui de construcció naval. I tenim tots els membres per fer-ho. I per tant aquí aportarem també una partida al voltant de 200.000 euros perquè si ens venen aquestes empreses, com ara ha vingut Drassanes Nicolau, que tinguéssim nosaltres una partida i tinguéssim tinguéssim el moll acondicionat perquè els inversors que vinguin ho puguin tindre tot de primera mà i acondicionat per poder fer les inversions. Aquesta seria una rama. Una rama. La segona rama seria el que seria el port industrial, perquè seria a l'altra banda del moll. Tenim allà també unes quantes hectàrees que ara ho tenim, no tenim res, i podríem convertir-ho en una gran àrea tècnica. Avui m'he adonat que a les Illes i també als ports de Barcelona hi ha moltes grans embarcacions, i em refereixo ja a megallots, superiots, que a l'hora de passar l'hivern no troben ports per passar-los. Perquè no és només que es convertirà en una zona d'hivernada, que a més, quan tu vens aquí a fer una zona d'hivernada, passar l'hivern, a més, també, si tu produeixes una gran àrea tècnica, pots fer tot el tema del manteniment. I això vol dir reparacions, arreglar-ho, això necessita molta mà d'obra, i mà d'obra especialitzada. I aquesta mà d'obra la tenim aquí, i la podem també fomentar. I per tant, sí, per això tenim aquí, que estem sobre l'1,3 milions d'euros, que també volem fer aquesta gran àrea tècnica, aquesta gran zona industrial, per intentar treure tot aquest mercat que està i que no troba lloc per anar a passar l'hivern, que pugui vindre a la Ràpita amb aquesta gran àrea tècnica i que així d'aquesta forma el que estem fent és convertir-la també i generar més llocs de treball i convertir-nos en un port referència a tot Catalunya. I hi hauria una tercera pota? Sí, volem convertir també el que seria al mig del port en fer una estació nàutica. La zona nàutica perquè, en definitiva, quan tu te'n vas a la Costa Brava, dones compte que allà, amb els temporals que hi ha, la gent practica l'esport de la vela. A la Ràpita, a la dintre de la Badia dels Alfacs, tenim 365 dies que pots practicar la vela. I què fem que vivim d'esquenes al mar? Doncs volem fer una gran escola nàutica a la qual fomentarem la vela, això sí, de la mà de l'Ajuntament, i crec que pot ser pioner. A Deltebre suposo que la inversió que hi ha prevista té a veure amb el desenvolupament del pla especial del port. Sí, aquí ha sigut una feina fortíssima que han fet ports de la mà també de l'Ajuntament, que hem aconseguit que gràcies a aquestes ganes, un port fluvial, que avui només estem parlant de 160 punts d'amarratge, 160 embarcacions, passarà a tindre més de 350 punts
punts d'amarratges i que els pescadors tindran de 17 embarcacions i poden arribar a tindre 37, perquè ara estaven molt apretats. Això s'ha fet sempre en criteris de sostenibilitat mediambiental, tenim ja tots els informes favorables i només estem esperant que tot el tema burocràtic, esperem que a final d'any sigui una realitat i que el pla especial de Deltebre es pugui realitzar i que el port de Deltebre pugui triplicar els seus amarres, pugui triplicar la seva capacitat i així d'aquesta forma es convertirà també en un port turístic, en un port pescador i que serà també una referència dintre de tot el que seria l'economia del Delta de l'Ebre. Port de l'Ampolla, la penúltima aturada d'aquest viatge d'inversions. Port de l'Ampolla, un port també molt important. Ara mateix, en una setmana, acabem ja el passeig marítim de l'Ampolla, del qual estic molt content, i una setmaneta ja estem acabant. I a més, també tenim damunt de la taula el nou pla especial, un pla especial que permet que la platja de l'Arquitecte no la tocarem, encara que estigui dintre l'àrea portuària, no es toca, seguirà sent platja, i que allà on està el Varadero el passarem a la punta de l'Espigó. I per tant, l'actual Varadero es convertirà en una zona de pas, en una plaça d'integració port-ciutat del que abans parlàvem. I també farem una inversió important de més de 600.000 euros a tot el que sigui el reforçament del dic del port pel tema de ciutat portuària. Per tant, el port de l'Ampolla, si ara era bonic, encara ho quedarà molt més. I per últim, en aquest tram de ports ebrencs ens queda l'Ametlla de Mar, on hi ha prevista una inversió de 1.300.000 euros. Sí, així és, a l'Ametlla de Mar, 1.300.000 euros, amb dos grans potes. Ara mateix també a l'Ametlla de Mar, en 15 dies, acabarem una obra importantíssima que farà que el tema de la integració per ciutat sigui una realitat i quedarà un dels molls més atractiu turístic de Catalunya. Només caldrà anar a veure el bonic que quedarà ara. Però, a més, havíem de fer un pas endavant. Allí queda per fer un edifici singular que doni sortida a totes aquelles empreses aeronàutico-esportives que ara tenim casetes, però casetes de fusta i mal ficades. I, per tant, també és un nou edifici que es farà amb molt de gust, però un edifici que ha de ser funcional i ha de ser sostenible. I ha de ser sostenible econòmicament, perquè, clar, si no és sostenible econòmicament, després, això que explicàvem abans, que podem invertir tots els nostres beneficis, no seria una realitat. Per tant, tenim previst també 650.000 euros per fer aquest edifici singular, amb dos miradors dalt, que podran ser com dos grans miradors al moll, amb un restaurant que comparar producte, comparar peix i quilòmetre zero, per tant, comparar el peix directament a la llotja, i això diríem que farà que tota la integració port-ciutat al port de l'Ametlla de Mar serà una realitat i estarem tots molt satisfets. I també una obra molt important, que l'han pressupostat en 500.000 euros, però que no seran 500.000 euros, segurament ho haurem de multiplicar-ho de 500, podria passar perfectament a 2 milions d'euros, perquè hem d'arreglar tot el que seria l'escullera del port. Ara hi ha unes mossegades i a la part del moll de les Tonyineres, quan també tenim els temporals, ens passa l'ultrapassament. Ara fa un any vam tindre perill perquè alguna roca ens va saltar i hauria pogut fer mal a algú i, per tant, més enllà de la integració per ciutat, que és importantíssima, el més important és la ciutat portuària. Per això anem a fer també aquesta inversió a l'Ametlla de Mar, 650.000 euros per aquest edifici singular, que esperem ficar-nos d'acord amb l'Ajuntament pel que seria el disseny, però ens hem de ficar d'acord perquè estem obligats a fer-ho pel bé del poble, i després aquest reforçament de l'escullera, que estem parlant de 600.000 euros, però que perfectament es podria convertir en 2-3 milions d'euros. En definitiva, hem passat pas a pas per aquests 9 milions i mig d'euros en aquests 5 ports, anem a dir, convencionals, més el port industrial d'Alcanar, que veuran la llum en els pròxims 3-4 anys al territori i que reforçaran aquest apartat econòmic que generen els ports a Catalunya i, evidentment, també a les Terres de l'Ebre. Joan Pere Gómez, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui i, en tot cas, anirem veient l'evolució d'aquestes inversions al llarg d'aquests pròxims anys. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Les inversions de ports de la Generalitat de Catalunya. Avui, amb Joan Pere Gómez a l'entrevista, hem fet un recorregut des de les cases d'Alcanar fins a l'Ametlla de Mar, pas a pas el que significaran totes aquestes inversions, algunes per promocionar l'àmbit comercial, l'àmbit industrial, però també la integració port-població, que per a la Generalitat, en aquest cas, era un tema important i que pareix que s'està duent a terme a tots els ports catalans. Moltíssimes gràcies. Fins a la pròxima. Adéu-siau.